Percepcions personals. El moment diari de conversa a l'entorn d'una notícia. Amb Jordi Caselles i Esteve Llop. Setmana de Nadal, setmana de festes, també cap d'any, d'aquí res. Es tracta d'avui aprofitar per parlar d'alguna qüestió nadalenca i què millor que fer-ho en aquestes dates. Junt amb Jordi Caselles, què tal? Hola, picarols, no? Picarols, nadalenca, ja sabem, no? Jingle bells. Doncs molt bé, escolta, s'acosta el Nadal, bé, content perquè és Nadal o content perquè faig vacances, o fem, això ja no ho sé tan distingir, perquè estic més content, però vaja. En tot cas, sí, el Nadal crec que toca gaudir-lo, com moltes coses al llarg de l'any també. Tot s'ha de gaudir, el que passa que potser són festes, com es diu, molt assenyalades, no? Sí, però mira, és un recurs meu perquè no m'agafi allò una depre quan s'acabi el Nadal. No? De dir, escolta, tot continua, vull dir que tot continua, tranquils, no passa res. No tot s'acaba aquí. Sí, s'ha acabat el Nadal, ja, no, escolta, no, la cosa segueix, podem buscar altres coses, no?, per estar bé. Com ho veus, això? Sí, bé. Bé, jo crec que és un punt d'inflexió, també, les festes, i jo des de fa molts anys tinc aquesta percepció, ja que estem aquí en aquest espai, que l'any té dos punts claus. Un, les vacances de Nadal, i l'altre, les vacances d'estiu. Sí. I com que coincideix sempre amb 6 mesos, doncs és allò que tens la sensació que els anys passen molt ràpid perquè és que t'hi trobes de seguida, no? Sí, això estic d'acord, la percepció del temps és bestial, de dir, acabes les vacances d'estiu, et plantes al setembre i penses, bé, d'aquí 4 dies Nadal, i sí, d'aquí 4 dies Nadal. És així. I només falta que el dia 25 de setembre certa cadena de supermercats exposi ja els torrons. Que això ja dius, De fet, em sembla que ja en certs supermercats ja comencen a vendre tot el d'estiu, ja. No, això és broma, però clar, tot corre, tot va molt ràpid. I quan s'acaben els Nadals, que allò que en diuen de la cuesta d'enero, doncs no ho sé, però a mi últimament tan cuesta no se'n fa, perquè veig que va tot molt per feina també, perquè després ve el Carnestoltes, i que si això, Setmana Santa, bé, ja de cop i volta, hosti, fa 4 dies que érem Nadal i ara ja estem a l'estiu. Bé, escolta'm, hi ha un tema que jo volia parlar perquè em sembla que és, diguem, una d'aquelles, com podríem dir, epidèmies que tenim tots a casa nostra en tot moment i que en dates com aquestes, sobretot Nadal i sobretot Cap d'Any, el mòbil s'inunda de missatges de felicitació. Hi ha gent que no t'ha escrit en un any i aquell dia t'escriu i et felicita de tot i ets el millor del món mundial, però només aquell dia, no? Només aquell dia. O molts no es molesten ni en escriure't alguna cosa, sinó reenviar-te algun altre missatge nadalenc que dius, home, moltes gràcies, no?, per haver pensat en mi. Llavors, no sé com ho veus, però, home, jo penso que potser millor ser autèntic i no dic que s'hagi de recórrer a la targeta clàssica postal amb una foto nadalenca o amb una foto d'un mateix, diguem, fent alguna felicitació personalitzada. Potser no cal arribar tant, però, home, si et dediques a escriure un missatge aquest dia, ho pots fer qualsevol altre dia de l'any, no?, per exemple. Sí, i tant. No, al final també... Jo sóc molt dels més, diguem, afins, no?, i més pròxims, no?, de felicitar-los. Si no puc en persona, per circumstàncies a distància, el que sigui, com a mínim per veu en directe, no per un àudio, per veu. Com a mínim intentar buscar sempre el més personal possible. A partir d'aquí, com dèiem, coneguts i saludats, doncs bé, fas sort que has inventat això, no?, dels WhatsApps, o dels SMS al principi, que ens permet, doncs, això, enviar aquesta felicitació online i mira, ja et dones per felicitat. Clar, hi ha gent que et dirà, no, escolta, jo amb aquesta gent que no la puc trucar o no la puc... O sí, però que igualment m'agrada fer una felicitació escrita, no?, com una cosa estètica, no?, i enviar-la, no?, la típica postal de Nadal. Crec que, bé, això potser s'ha perdut una mica ja et dic, avui és tot online. Per això, en certs moments de les festes de Nadal és impossible enviar missatges, no?, perquè tothom ho està fent i està col·lapsat el servei.
Però vaja, que això ho fa gent, això m'ha fet gràcia que has dit que gent que en tot l'any no es diuen rei per Nadal sí. Bé, sí, passa. A mi tampoc em desagrada, tinc algun cas i no em sap greu, no? Perquè bé, doncs són aquestes circumstàncies i bé, d'acord, em sembla, ho accepto i mira, quasi prefereixo que ho faci així que no faci rei, em sembla bé, no? Però sí, no? Dius, per què no fer-ho el resta? Bé, allò és com, si em permets una mica ara el sarcasme, és com les persones que el dia que no hi són, bé, tots eren les bones persones i llàstima i tal, bueno, bé, doncs quan eren en vida també podien haver aprofitat, no?, per fer-li aquest reconeixement que ara se li està fent. Doncs una mica és això, noves corrents, noves modernitats et permet ara doncs, felicitar, com et dic, online, no només text, aquí pots posar, bueno, i ara amb la IA, imagina't el que deu aparèixer. Aquestes festes igual seran les felicitacions veurem de tot. De la IA, segurament, o sigui, ja no és algun gif o algun vídeo d'aquests nadalencs, sinó que una cosa ja més elaborada on puguis sortir tu mateix fent alguna bestiesa que li has dit a la IA que la faci, no? Per cert, que l'altre dia m'explicaven, per exemple, uns companys de feina que estaven fent un morreig entre ells a no sé on, i diu, és que ho mires i et diu, primer que evidentment et fa un fàstic horrorós, però després penses, és que això es pot utilitzar de molt mala manera. Bueno, clar, però això ho van fer a mi, aquest morreig. Sí. O un altre que robava no sé què en un lloc i que es veia absolutament real, no? Sí, no. Jo, avui en dia ja m'està començant a costar distingir certs vídeos. Hi ha llei, sí, crec que hi ha llei, i si no hi ha llei hi ha normes, no, de la plataforma, en aquest cas doncs parlaré d'Instagram, per exemple, no, que obliga a identificar que això que estàs veient és una IA. Marques d'aigua, d'alguna manera, també hi ha programes per eliminar aquesta identificació, en fi, moltes coses. Però sí que veus vídeos que cada vegada costa més. I això doncs, també és un perill. Dius, bueno, això que estic veient, a veure, deixa'm-ho tornar a mirar. Això és veritat o no és veritat? Ja? O sigui, és que ara ja primer dubtaves a les fake news. Era un text i dius, això que llegeixo és cert o no? Però és que ara ja, clar, és visual. No? Que clar, el visual encara costa més de dirimir entre si és cert o no? L'impacte és molt major. No? Doncs la IA nadalenca, Déu-n'hi-do. Sí, no, a veure, mira, també hi ha una part morbosa, és que ara m'estic barrejant coses, de la IA també que he vist, no? Doncs agafar fotografies de gent que no hi és i fer-la moure, o com quasi ja com si parlessis amb ella, que bé, això ja toca moltes fibres, això ja. Bé, això no tocaria, almenys per Nadal, Sí, almenys per Nadal, però vaja, que, és que el Nadal, abans també, no? Fins i tot la pròpia publicitat, sembla que barregin motiu d'alegria amb motiu de drama, no? No ho sé, a vegades hi ha un punt de, no? Massa dramàtic, no ho sé, o aquest drama alegre, ja, no ho sé. Això amb la publicitat també se n'hi hauria de parlar, no?, de Nadal, el vuelve a casa por Navidad, allò tan clàssic, no? Bé, això són lemes que sempre funcionen. Sí, ja, però vull dir, però vull dir, passa't algun dia, no?, el resta de l'any, o és que només vens un cop l'any a veure'ls, no? Clar, és com la felicitació, Felicites per Nadal, bé, parlem fora de Nadal, no? O em vens a veure per Nadal, bé, reunim-nos abans, no?, també. Bé, per no dir la frase aquella també de això, passat festes ja ens trobarem, no? Sí, passat festes ja... Sí, ara deixem que passin les festes, festes, que són diverses, festes, i ja ho veurem, no, això. I quan passin festes, bueno, ara espera que passi Setmana Santa i després ja ho veurem, a veure. I vinga, vas fent des de les vacances... Allò, com es diu? Qui dia passa, any empeny. Doncs, fi, qui Nadals, minut passa, programa empeny, pràcticament. Programa empeny, sí. Nadals i els seus quès. Ja, aquí donaria per molts programes, Bé, podem seguir un altre moment, que tenim dies per davant encara, Jordi. Podem fer un dia que digui dinars familiars, exclusivament dinars. Doncs vinga, a la propera en parlem. Gràcies, Jordi. Que vagi molt bé. Adéu-siau.